Se'n veu el... Ei, Aralecat, benvingut, gràcies. Ei, Alejandro, hola també. Hola a tothom i benvinguts a un vídeo diferent als que acostumo fer. Avui el que farem serà un reaccionant al meu vídeo sobre les prediccions dels vuitens de final, on em mullava i deia quin percentatge veia que tenia cada equip, quines possibilitats tenia cada equip per passar de ronda. I també em vaig mullar encara més dient un possible resultat global de l'eliminatòria. I avui el que farem serà comprovar quines bajanades vaig dir. L'inici el deixo perquè és al·lucinant, aviam, suposo que se sentirà bé. Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us porto la meva predicció sobre els enfrontaments de la Champions que s'han sabut tot just fa unes hores. Dues coses, no feu gaire cas a la meva cara i al meu pentinat, m'acabo de dutxar, encara s'han de secar els cabells. Perdó, hòstia puta, és que de veritat, els que us agraden els cabells llargs i tal, sabeu que el moment en què s'han de secar i agafar volum, bueno, llargs o rinxolats, és horrorós, o sigui, jo quan surto de la dutxa soc una persona diferent a quan tinc els cabells secs, tio, i a més, quan encara... Uah, i la barba i tot, és que és horrorós. Que veig d'aquí una estona me n'he d'anar pitant, i segona cosa, si vaig fer molt tard, vaig fer molt tard. Aquí, comencem ja amb el tema. Crec que el plantejament era clar, no? O sigui, jo sortia aquí a posar els dos escuts dels enfrontaments, Manchester City i Gladbach en aquest cas, que ho vaig posar tall d'exemple, i jo deia que el City tenia un 70% de possibilitats de passar i per tant el Gladbach un 30%. Però com que fer això és molt curt i molt fàcil, el que volia fer era, a més, dir dos resultats possibles, un per aquest 70% i un per l'altre 30%. Aviam, tinc aquí que el resultat global de l'eliminatòria és que el City ha guanyat 4-0 contra Gladbach. Aviam què vaig dir jo. No fa un vídeo tan curtet, només diré Calla. Aquest 30% de possibilitats. Sí, això ja ho he explicat ara. Potser un 2-2 i que passarà el Gladbach per la diferència de gols. Això no ha passat, és evident, i aviam si el City guanya 4-0. En canvi, si guanya Manchester City, aquest 70%, jo crec que un possible resultat pot ser, per exemple, un 4-1. Ah! Merda! Bueno, un punt, no? De fet, 2 punts, perquè si encerto el percentatge més gran vol dir que he encertat l'equip que passava, no? Doncs jo deia que passarien un 70% al City, un punt. I després, tema resultat, he encertat el resultat del City, 4 gols, però el de Gladbach no, per tant aquí tinc 2 de 3 punts. Vaig apuntar-m'ho al mòbil, després veurem quants punts possibles són això. 2 de 3 en aquest cas, no està malament. Aviam què acaba passant. La següent eliminatòria és l'equip italià de la Lazio contra els bavaresos del Bayern de Munic. Crec que la Lazio ho té bastant pelut i per tant crec que faré un 20% i el Bayern tot un 80%. Aquí tenim un altre punt, eh? Aquí tenim un altre punt. Crec que pot trepitjar bastant el quadre italià, és cert que Immobile ho fa molt bé la Lliga. Han quedat 6-2 al global. Però el Bayern ens ha demostrat que està a un altre nivell actualment i per tant crec que el Bayern pot passar amb un resultat bastant escandalós, perfectament amb un 5-1 global. Uia! Hòstia, gairebé, tio. O sigui, de 6-2 a 5-1 estava molt ben tirat, tot i així és només un punt de 3, amb el Bayern. Ah, quina pena. Hòstia, algú ha encertat el resultat, aquest 6-2 global? Jo crec que aquí ho he fet bé, tio. Partit, però sí que... Oh, quina llàstima. Un 3-1 i un 2-0 amb molta solvència. Estava bé, eh? Aviam. L'Atlètic de Madrid... Atlètic de Madrid, ui, l'Atlètic de Madrid, Chelsea. Més igualades... De les que veig més igualades, deia, resultat global 3-0 a favor del Chelsea. I jo que ho veia igualat, eh? No sé per això si ho veia igualat a favor del Chelsea o de l'Atlètic, realment no me'n recordo. Aviam, l'Alejandro diu que l'he fallat, però perquè en aquell moment l'Atleti estava en un altre estat de forma. És que l'Atleti començava, sí, bastant potent. La Lliga està punxant, encara l'acabarem guanyant. L'Atlètic de Madrid se suposa que més equip que el Chelsea, tot i que el Chelsea ha fet uns fitxatges de FIFA al·lucinants, amb Timo Werner, Havertz i tota aquesta... O sigui, un moment, vosaltres heu vist, a principi del mode carrera, quan la gent encara està fent proves, tothom s'agafava al Chelsea perquè tenen un equip escandalós. O sigui, pots fer 2 plantilles amb un 11 titular de més 80 i aviam què vaig acabar dient. Aquest any, Thiago Silva, molta solidesa... Us deixo que no tinc bateria, adéu i ni guapo. Però al final l'Atlètic de Madrid és bastant bèstia competitiva, encara que estigui malament. Per tant, potser acabo posant 55% a favor de l'Atlètic de Madrid, 45% a favor del Chelsea. Doncs aquí cagada, eh? Si passa l'Atlètic de Madrid, que són bastant amants de l'unocerismo, jo crec que juguen primer a casa seva. Per tant, crec que aniran a fer un gol i poden passar perfectament guanyant 1-0. Per tant, crec que el resultat global pot ser un 2-1 a favor de l'Atlètic de Madrid. Això no ha passat. Aviam, aquest 45% i passa el Chelsea, crec que el resultat també serà similar, un 1-2. Ah, doncs 0-3 aquí, horrorós. 0-3 amb la de l'Atlètic. O sigui, la puntuació màxima és 24, això evidentment és impossible, la meitat són 12. Jo crec que
puc arribar a uns 16 punts, que sigui un 6, no? Un B, un aprovat. Aviam, següent eliminatòria. De les que a priori sembla més desigualada, la del Leipzig contra el Liverpool. Llavors, 30-70, 30% a favor del Leipzig, 70 a favor del Liverpool. És molt difícil que passi el Leipzig, crec que el Liverpool pot guanyar perfectament amb un 4-0 global. És que de fet... 4-0, què ha acabat passant? Liverpool, 2... Poca broma, que han acabat 4-0, Buah, increïble, tio. Increïble, tio. Repeteix com puntues que no m'he enterat. Vale, Alejandro. Hi ha 24 punts en total, perquè eren 8 eliminatòries. Si encerto l'equip que ha passat, és a dir, el percentatge més gran, en aquest cas Liverpool 70, Leipzig 30, si passa el Liverpool, doncs guanyo un punt. En canvi, abans que jo deia 55% a favor de l'Atlètic de Madrid, com que ha passat el Chelsea, aquell punt no el tinc. Si hagués encertat, però, que l'Atlètic de Madrid perdia 3-0 amb el 45% del Chelsea, sí que hagués pogut sumar aquell punt pel resultat, però no és el cas. En canvi, aquí sí que he encertat que el Liverpool feia 4 gols, per tant sumo un segon puntet a part d'encertar qui passa, i a més he encertat que quedaven 4-0, o sigui que el Leipzig no feia cap gol, o sigui que sumo un altre punt. Aquí tinc 3 de 3. Increïble, tio. Increïble, Gràcies, Liverpool. Gràcies, Liverpool. Home, queda clar, no? O sigui, un punt si encerto l'equip que passava, és a dir, el percentatge més gran, i un punt per cada resultat. És a dir, si el Liverpool ha fet 4 gols, un punt. Si el Leipzig n'ha fet 0, un punt. 3 de 3 aquí, increïble. Cinquè enfrontament, Porto-Juventus. Aquí la vaig liar moltíssim, Algú pel xat ja em va dir que no hi havia vist un sol partit del Porto. Era veritat que el Porto aquest any està fortíssim. Jo els vaig dir, d'acord, el Porto està fortíssim, però la Juventus al final té Cristiano i que cada any està caient, no pot tornar a caure tan aviat. Hòstia! Aquí Cristiano Ronaldo és una bèstia competitiva i per tant el Porto té molt difícil. Aquí me la jugaré i diré 10% a favor del Porto, 90% a favor del Juventus. Un 10% i un 90%! Brutal! Aviam l'Alejandro, injustícia, confiava en CR7. Jo també, tio. O sigui, com no confies en CR7 contra el Porto? D'acord, el Porto ha guanyat una Champions amb Mourinho, tenen bon equip, tot el que tu vulguis. Però és que és la Juve. La Juve de Cristiano. La Juve d'Artur i les seves ets. No sé, tio. És que tenen bon equip la Juventus, o sigui, el que va fer el Porto, vaig mirar el partit, té molt de mèrit, el golaç de falta aquell, i després és que aguantant el partit amb 10, brutal, o sigui, em trec el barret a favor del Porto, anem a veure quins resultats d'ella, perquè potser he encertat el resultat d'aquest 10% del Porto, que això al final seria 1 o 2 puntets també. Han acabat 4-4. Ni de conya vaig encertar el 4-4. I guanyen 3-1, prou dubto. 0 de 3. És que era impossible, o sigui... I finalment arriba l'eliminatòria d'aquest equip d'aquí, el Barça. Barça... Aviam, jo no era gaire optimista. O sigui, jo sóc un culer realista, però que a la vegada, per més racional que vulgui ser, sí que acabo pensant en el cor perquè soc molt conscient de la merda d'equip que tenim, però que no estem tan malament, que tenim Messi, que hi ha cosetes, i que si el PSG la liava, doncs potser teníem sort, però que havia de ser amb un gran partit nostre i amb demèrit del PSG. I crec que feia favorit el PSG, per tant aquí sí que hauria de sumar almenys un punt. Aviam. Contra Paris Saint-Germain. Aviam. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el retorn de Neymar al Camp Nou. Els fills de puta de Twitter del Barça han posat el vídeo de l'última vegada que el PSG va venir va passar això. És veritat. Cabrons, o sigui, ara vindran, però passarà tot el contrari. Veig molt difícil repetir. Ui, passarà tot el contrari. 0-4, bingo. Veig molt difícil guanyar 2-1 per no dir impossible, jaja. El Barça semblava que la Lliga l'estava tirant abans del desembre, com feia el Madrid abans, i que s'està concentrant en la Champions, com feia el Madrid abans. Portant 15 punts, semblava invencible. Vosaltres penseu això també, que el procés de madrinització del Barça dels últims anys en Bartomeu és molt heavy. O sigui, hem deixat de confiar en el planter, hem deixat de jugar amb l'estil que ens caracteritzava i que ens permetia jugar bé i, per tant, competir bé. Hem començat a fitxar estrelletes que després no encaixaven, perquè una cosa és fitxar un cromo i l'altra cosa és fitxar un jugador que encaixa en plantilla. Vull dir, és que ens ha passat en Griezmann, ens ha passat de fet en Dembélé, que té moltes bones característiques, era molt jove, tot plegat, però en la plantilla i en l'estil en què volíem jugar no encaixaven. I ens ha seguit passant amb Pjanic mateix, que aquest és els que havia d'encaixar més, però per un tema d'edat i que ha vingut de vacances, o sigui, no sé, tenim una plantilla que funciona tan poc que és que som el Madrid, tio. Jo penso això. I en 2 jugades ens ho desmunten. Artur encaixava, però gonorrea, totalment, al Pandeller, totalment. O sigui, Artur encaixava, però 60 minuts per partit,
i als altres 30 ja estava pensant en la festa de després. Aviam, si haguessin sigut sempre 60 minuts per Artur, que no n'aguanta més ja, però després entre Riqui Puig 30 minutets, doncs almenys tothom té minuts, és que aquesta és l'altra cosa. Jo entenc que a Koeman no li agradi molt Riqui Puig, però amb els futbolistes que tenim, Riqui Puig pot tenir més de 3 minuts per partit. Sincerament, o sigui, hagués pogut jugar-ne 15, 20 o 30, calla, rellotge, i hagués pogut jugar això, 1.000 minuts a primera divisió, jugant sempre els 20 últims 30 minuts de cada partit i després en algun partit fàcil de Lliga sent titular. Jo crec que, encara que no et caigui bé, has de confiar en ell, perquè seguir confiant en la tolla de Busquets, que és una grua, i en Pjanic, que no ha demostrat res aquí, no sé. Finalment l'ha hagut de posar, però perquè no hi havia més opcions. Si hagués hagut una altra opció, no l'hagués posat. De fet, ara està jugant Ilaix per davant seu, no sé. En fi, aviam què passa. Són molt febles i el PSG, que ara s'ha lesionat Neymar, sembla que estarà recuperat. S'ha lesionat Neymar, sembla que estarà recuperat. Aquí el meu gafe va servir, La primera cosa que vaig fer quan em vaig disfressar d'Antoine Legauche va ser aquella enquesta on preguntava si... Ui, on ho tinc? El tinc per aquí o no, la rateta? Ah, aquí està. On preguntava si aquesta personeta era Remy o Neymar, i va guanyar Neymar. I 10 minuts després de l'enquesta surt que Neymar seguirà lesionat pel partit. Allò, vaig començar molt bé el contragafe, Aviam, resultats, va. No està sent el cas, llavors, un 60. Val, 60-40. He sigut optimista? La resposta sí, però de moment tinc un punt. Com t'enrotlles et fa por dir que passa el PSG? Totalment, Arale. He sigut optimista? La resposta sí, O sigui, jo... Quan vaig acabar de gravar el vídeo i em poso a editar, dic, Joan, t'has flipat, o sigui, mínim 70-30. Va quedar el 60-40. Vaig ser optimista. Si el Barça passa, pot ser que el PSG s'arrugui, com li ha passat altres vegades, i que el Barça passi guanyant 4-2, perquè crec que podem fer 2 gols. Hem encertat els 2 gols del Barça, però aviam què passa amb els del PSG. Allà potser... Perquè els cabals són els altres. Pot ser que aquí... guanyem 3 a... No va passar, aquí no vam guanyar, Joan. 4-2 a favor del Barça amb aquest 40% de possibilitats. I en el 60, aviam si dic 5 gols, brutal, I crec que l'humiliació podria ser considerable. Ho ha sigut? Direm 3-0 perquè potser el Barça és incapaç de marcar. Luis Suárez no marcava fora de casa a la... Merda, doncs no, tio, només 1 de 3. Això no és una humiliació considerable, Joan, tio. Hagués hagut de dir 5 gols, buah. Fes ara l'últim equip espanyol, Sevilla contra el Borussia Dortmund. Hòstia, això, Alejandro, és el que em vas dir, últim equip espanyol, i després em faltava el Madrid. Doncs, ojo aquest Sevilla-Dortmund, perquè és impossible encertar que acabaven 5-4. Crec que dic 3-2 o alguna cosa així, 5-4 és impossible. Molta gent dona per favorit al Sevilla, és cert que està jugant molt bé l'equip de Lopetegui. Això és veritat. Que venen de ser campions a l'Europa League, però hi ha un salt qualitatiu considerable, i és cert que el Dortmund ve de perdre per 5 gols l'últim partit, és un molt bon equip. Crec que també és de les eliminatòries més igualades. L'Aleix, que suposo que deixarà per aquí el seu comentari. O l'Aleix un altre cop. Vull que tots vosaltres feu les vostres prediccions per aquí. Si no us atreviu a posar resultats, si més no percentatges, crec que l'Aleix em matarà per dir que el Sevilla té un 50% de possibilitats i el Dortmund un altre 50%. Si el Sevilla passa... Això vol dir que l'he encertada, no? Vull dir, no em vaig mullar. Aviam, o sigui, sincerament, crec que la vaig clavar. O sigui, l'eliminatòria final ha sigut un 5-4. Crec que això és un 50-50. Crec que em puc posar un punt aquí, sincerament. 3-1, alguna cosa així, tampoc serà una maneta, I si el Dortmund passa, pot ser que el Dortmund aconsegueixi ser molt superior i passi per 4-2, també. Ui, 4-2, 5-4, 3-1... No anava tan desencaminat, però un puntet sí. Home, jo crec que 50% és que estava molt igualat. 0,5? Què em dieu? Un punt o 0,5? 0,5, fills de puta. M'haguéssiu pogut donar un puntet aquí, però d'acord. El Sevilla no té gaire gol, i en canvi el Dortmund crec que sí que té bastanta pólvora. Si Haaland arriba en marxa, després de la lesió, crec que aquest 4-2 és gairebé generós, perquè Haaland pot ser que faci 3 gols per partit, és que és una bèstia. No comptava tant amb el factor Haaland si arriba ben recuperat, potser el Dortmund és més favorit. 45% a fora... Plot twist! Doncs tinc un punt, Alejandro! In your face! Tinc un punt! No me'n recordava gens d'això! Doncs tinc un punt! Hòstia, mira tu, el 93 he marcat, He marcat el 93. Vinga, va, següent partit. L'Atalanta-Real Madrid. Atalanta-Real Madrid. Aquí ara tothom està dient que l'Atalanta tindria problemes per aconseguir no baixar a segona a la divisió espanyola. I és com, vosaltres heu vist la nostra lliga aquest any, com estan els 3 de dalt? Si l'Atalanta hagués fet algun golet més, el Madrid s'hagués cagat i totes aquestes paraules se les haguessin menjat. L'equip de Gasperini era molt divertit de veure. Papu Gómez ho feia molt bé.
Zapata, Muriel, tots aquests jugadors estan marcant per sobre les seves possibilitats, però al final el Madrid és el Madrid, i el Madrid sembla que no està jugant bé, de cop i volta et guanya. Això ha passat? Aviam, va, Joan. Crec que el Madrid és molt superior, crec que és un 80%... Ah, doncs me l'he treta. Superior, sí, té un 80% de possibilitats de passar. Doncs al final l'he clavada una altra vegada, 80-20, aviam els gols, 3-1. Ah! Són 2 punts de 3, perquè he encertat que l'Atalanta només fa un gol, però 80% i 3-1. Molt ben tirada, Molt ben tirada, la veritat. Crec que no he fet gens mal l'examen, aviam, un moment. Joan Chatting, em poso aquí en gran. En fi, l'examen és sobre 24. Porto 2 punts de 3 en el partit del City. 1 de 3 del Bayern, això vol dir 3 de 6. 0 de 3 amb el Chelsea, per tant 3 de 9, ara mateix super suspès, però després 3 de 3 en el partit del Liverpool, per tant 6 de 12, tinc un 5, 0 de 3 amb el Porto, hòstia, 6 de 15, 1 de 3 del PSG, 7 de 18, 1 de 3 del Dortmund, 8 de 21 i 2 de 3 amb el Madrid, 10 de 24, estic suspès, estic suspès, tio, 10 de 24. Quina putada, no m'ho puc creure. Doncs, quina putada. Pensava que hauria arribat als 12, Perquè, a més, hòstia, un punt extra per encertar el resultat del Liverpool. Profe, un 4,9, saps? Ah, quina ràbia, tio. Bueno, no anar malament, no? O sigui, és que és molt difícil. I que al final, quants he encertat de les eliminatòries? La del City l'he encertat, la del Bayern l'he encertat. La del Chelsea no, la del Liverpool sí, la del Porto no, PSG, Dortmund, Madrid, o sigui, he encertat 6 de 8 en aquest cas, com tu, Alejandro, però després el tema dels gols és complicat. És un examen difícil, hòstia, és un examen difícil. M'ho he passat molt bé, per això, hòstia, crec que tornaré a fer el mateix amb els propers emparellaments, aviam què passa. Pot ser divertit. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,